L'Internauta, amb Vicent Partal. Una de les últimes modes a internet, ja sabeu que a la xarxa anem de moda en moda, és aquesta de vendre, intercanviar objectes, fer servir els telèfons mòbils i les apps per això, per vendre, per regalar, per intercanviar objectes que te sobren a casa, que vols canviar, que necessites una cosa que no trobes a les botigues, etc. Tot això que algunes aplicacions molt famoses fa ja un temps que estan promovent i que té alternatives. En aquest cas anem a parlar amb una alternativa feta ací al país i que es diu Cune i que podeu trobar a www.cuneapp.com i tenim l'Andreu Camprubí, tornem a tindre l'Andreu Camprubí. Com estàs, Andreu? Molt bé. Andreu, no pareu d'inventar. Bueno, fem el que podem, ens hem d'anar movent. De la cooperativa de consultors El Rissei, que sou els creadors d'aquesta eina de consum col·laboratiu, li diu, eh? Sí. La primera cosa, com que això dels noms sempre les coses són complicades, Cune vol dir alguna cosa en alguna llengua? Cune vol dir junts, en esperanto, Molt bé. i ja saps que això dels noms s'intenta que funcionin amb el màxim de llengües possibles i que siguin fàcils de... I ja no en deuen de quedar massa de lliures. No, exacte. No? Molt bé. Escolta, em baixo l'app i què faig amb això? Un cop tens l'aplicació al teu mòbil i crees el teu compte, del que es tracta és de tots aquells objectes que tu tens a casa que no fa servir o fa servir poc, que li dones un ús molt esporàdic, els pots pujar a l'aplicació amb una foto, una descripció i una localització, i altres persones que puguin necessitar temporalment allò que tu ofereixes, t'ho demanen i tu els hi deixes i t'ho tornen. Igualment, tu pots explorar l'aplicació i demanar a algú del teu entorn que et deixi alguna cosa que tu pots necessitar en un moment determinat i que no vols o no cal que et compris per tenir la casa desaprofitada. Vosaltres, en aquest sentit, entreu en el terreny, diguem, del consum col·laboratiu, és a dir, això no és Wallapop, per entendre'ns. No. No té res que veure, encara que aparentment pugui semblar-ho, no? Nosaltres entrem dintre del gran calaix de sastre del consum col·laboratiu, que és un concepte que jo crec que hauria d'estar subjecte a revisió, no sé si permanent, però almenys hauríem de plantejar-nos què sí que no és el consum col·laboratiu. I sí, entrem dintre d'aquest grup entenent que no hi ha intercanvi econòmic. És com un Wallapop, com has dit tu, però no hi ha intercanvi econòmic. Nosaltres vigilem que l'aplicació no es comprin ni es venguin coses, perquè és com entenem nosaltres el consum col·laboratiu, el de col·laborar, i perquè hi ha altres aplicacions que fan això. Fan el Wallapop mateix o d'altres de compra-venda fan això. Per què dius que ha d'estar subjecte a revisió permanent? Clar, el consum col·laboratiu és un paraigua que hi entren des de Airbnb o BlaBlaCar fins a l'ecoxarxa del Montseny. Gent amb monedes socials, gent que fan intercanvi de roba, amb una guarderia es poden fer intercanvi de roba i material escolar. Per tant, hi ha uns actors tan heterogenis dintre d'aquest paraigua i unes realitats tan diferents que a mi se'm fa difícil d'acceptar que tot es pugui englobar dintre d'una mateixa etiqueta. El consum col·laboratiu, a mi em sembla que l'essència no és consum, sinó que és col·laboratiu, i al final estem ficant aquí moltes iniciatives que el que fan és negoci i pagar per un servei, que no és algo innovador. En aquest sentit és molt diferent, evidentment. Estem parlant d'aplicacions que fan grans corporacions multinacionals per tindre un mercat basat en això i aplicacions com la vostra que naixen exactament del contrari. Nosaltres ens atansem al consum col·laboratiu des d'una òptica de transformació o de proposta d'alternativa al model de consum imperant i a d'altres que s'hi apropen com un ninxo de mercat o com un fet diferencial amb una empresa per fer un negoci simplement amb ànim de lucre. Hi ha una cosa que m'ha cridat l'atenció de l'aplicació. Vosaltres, una volta et baixes l'aplicació, comences a dir, bueno, em sobra, jo què sé què, tinc una guitarra a casa que no gaste, la poso així i si algú en algun moment la necessita ja m'ho dirà, no? Posem per cas, o qualsevol estri domèstic o qualsevol cosa.
M'ha cridat l'atenció que n'hi ha com dues opcions, si no ho he entès malament. És a dir, una opció és tothom, una altra és els meus amics, no sé com es diu, la meva colla, el meu grup, no? Sí. Per què aquesta De diferenciació? fet, les opcions són tres a l'aplicació. El nivell de privacitat són tres. Un, l'explicació és perquè tu a la teva vida fora de l'aplicació, per dir-ho així, no li deixaries la guitarra al primer que passi pel carrer i te la demane. Clar. No? Tu necessites, i és una de les coses que nosaltres reivindiquem del consum col·laboratiu, que hi hagi el que nosaltres diem mecanismes de confiança naturals. No? És a dir, que tu li deixaries la teva guitarra amb algú que ja coneixes. Llavors hi ha una opció que és oberta a tothom, que són coses que potser no t'importa que qualsevol persona que té l'aplicació pugui veure i et pugui demanar, coses que s'entén que tu els hi tens menys afecte o menys carinyo. Després pots deixar coses només als teus amics, a la gent que tu coneixes a la vida real. I catalogues com a amics. Exacte, i els busques. I llavors la tercera opció és fer grups. Tu pots deixar objectes només amb un grup determinat. Imagina't que tu ets membre d'un grup excursionista i el teu centre excursionista feu un grup dels membres. Llavors tu potser tens material d'excursionisme, de muntanya, que el deixes només a la gent del centre i no té sentit que el deixis a un altre grup, que pot ser els de VilaWeb, no? De treballadors de VilaWeb podria tenir un grup. I tu penses, home, doncs jo les meves raquetes de muntanya faig que només siguin visibles per la gent del grup. I aquests són els tres nivells de privacitat. Nosaltres el tema dels grups ho vam implementar sent conscients que és molt difícil que tu li deixis coses a algú que no coneixes i creiem que és important que es generin, que ja hi hagi alguna mena de vincle entre les persones que formen part del grup. I de la vostra experiència en aquest temps, què és el que està funcionant més? Què és el que fa més la gent? La gent es deixen coses, funcionen, tenim com algunes bosses d'activitat importants, no? I creiem que és això, un grup de pares d'una escola o gent així que s'han baixat l'aplicació i li han vist el sentit i funciona molt amb grups tancats. Nosaltres ara el que volem fer, amb l'Ajuntament de Barcelona ens han subvencionat tant el desenvolupament de l'aplicació d'aquest any que farem una sèrie de millores que li calen, com la implantació de l'aplicació en un barri en concret. Nosaltres aquesta aplicació, en comptes de pensar una campanya de difusió normal i corrent, que és fer publicitat, xarxes, gastar-nos diners amb tot això, el que volem fer és fer un acompanyament molt estret i fer un bon seguiment per implantar l'aplicació en un barri. En aquest cas ho fem el pilot, per dir-ho així, al barri del Carmel de Barcelona. I la idea és fer un acompanyament tant a la gent del barri, als veïns, com a les entitats i fer un seguiment estret de veure com funciona l'aplicació i quin impacte té. Perquè nosaltres diem que una genera vincles comunitaris, genera cohesió social, però en realitat no ho sabem. Llavors volem fer la implantació al barri i avaluar-ne els efectes. Perquè Cune pot servir o té un gran potencial no només perquè persones individuals com tu es deixin coses, sinó perquè entitats i associacions també ho facin. Moltes vegades hi ha associacions que no tenen un projector o no tenen un equip de música o necessiten material per fer bricolatge i no el tenen, que llavors entre entitats també hi hagi aquesta relació de deixar-se coses. Volem implementar que et puguis deixar temps perquè serveixi com a banc del temps i també volem fer que serveixi per intercanviar trajectes. Però, per tant, aquest element d'hiperlocal, diguem-ho així, seria una qüestió determinada. Vosaltres en l'aplicació teniu un mapa, hi poseu un mapa. Jo puc entrar i dir necessito una guitarra però en un perímetre que jo puc anar a buscar-la. Clar, si me poso la guitarra d'Alacant, ja aniré a Alacant quan puga, no? Com és l'element aquest hiperlocal? Sí que pot ser una gran diferència, per exemple, això que comentàvem a l'inici, amb aquestes empreses multinacionals que són globals. En canvi, vosaltres feu una aproximació molt sobre el territori, molt concreta. I això és de nosaltres. Cune ve, abans de Cune havíem fet una altra aplicació que es deia Lend.me, que l'havíem fet, era bastant més bàsica, i de veure per què no havia funcionat o per què costava que la gent la fes servir, vam treure un seguit d'aprenentatges. I un és aquest.
El fet aquest de la hiperlocalitat es deu a que nosaltres entenem el consum col·laboratiu, primer, com una cosa realment de persona a persona, que es diu de peer-to-peer, que en realitat Wallapop, no Wallapop, però Airbnb, BlaBlaCar, tu et relaciones a una persona però sempre mitjançant una empresa. I això generava l'obligació de que fos local, el tema de la confiança, no? És a dir, nosaltres entenem la col·laboració com una relació social complexa en el qual si jo col·laboro amb tu t'he de conèixer i he de confiar en tu, perquè pot ser que tu em deixis la guitarra i jo te la trenqui, o te l'espatlli, o sigui, el que passi, no? Llavors nosaltres no preveiem cap sistema d'assegurança, si això passa com si fan Airbnb i BlaBlaCar per anomenar les grans d'això, que tenen un sistema d'assegurances per generar aquesta confiança entre gent que no es coneix. Nosaltres el consum col·laboratiu el volem implementar en comunitats que ja hi hagués aquesta confiança i això implica aquest component local de gent que es coneguin o que tinguin algun vincle en comú que faciliti que s'acabin coneixent i acabin col·laborant, en aquest cas, per deixar-se coses. Però clar, aquí n'hi ha aquest element que has dit, efectivament, vosaltres no feu d'intermediaris, per tant no n'hi ha intermediaris, per tant ningú pot anar a protestar a ningú, per dir-ho d'alguna forma, per tant és molt més fonamental aquesta confiança i per això feu aquest entorn territorial pròxim, etc. Però n'hi ha algun mètode, per exemple, si algú diu és que jo l'he deixat la guitarra fora i me l'ha trencat, n'hi ha algun mètode de marcar possibles problemes? No, i això ho volem implementar amb una millora de l'aplicació, poder valorar també usuaris. Tot i així entenem que això és útil quan tu li deixes la guitarra a algú que no coneixes de res, però també veiem que és una demanda que se'ns fa. Una demanda és poder valorar usuaris i una altra és que tu puguis demanar coses proactivament. Tu ara només pots demanar el que ja està pujat a l'aplicació. I volem fer que tu a la teva comunitat... Jo no puc dir necessito una guitarra, tinc que buscar si n'hi ha una guitarra. Correcte. I volem fer que això sigui possible també. Que tu, si no en veus cap, puguis enviar un missatge als teus coneguts, als teus cercles i dir algú té una guitarra i que te la deixin. El funcionament d'una aplicació com aquesta, que esteu parlant vosaltres, cuneapp.com, depèn molt, clar, de la massa que tinga, no? És a dir, el punt d'èxit, per dir-ho així, no sé si la paraula èxit és adequada, el punt de que siga útil, depèn molt de que n'hi hagi molta gent, no? Sí, depèn de que hi hagi molta gent que la té, molta gent que la faci servir. Nosaltres, ara per ara, no hem previst un mètode de rendibilitzar l'aplicació, tenim algunes idees, però totes fugen o de la publicitat o de rondes d'inversió per posar-nos un jefe a sobre, i tenim algunes idees de com monetaritzar aquesta aplicació sense que la massa sigui un tema molt rellevant. És a dir, ho és, però nosaltres també estem preveient fer servir Cuneapp com un servei a oferir amb entitats que vulguin donar un servei als seus socis, als seus treballadors, que pugui implementar això de forma privada o de forma particular dintre d'un entorn concret. Ja fer com una intranet, diguem, pròpia i que un club esportiu ho implementa tancat només per la seva gent, no? És com una entitat vulgui donar un valor afegit al fet d'estar associat o al fet de ser membre d'aquesta entitat, poder donar un servei. Amb això, clar, això sí que faria el tema de la confiança que deies abans, sobre el qual està pivotant, en aquest cas seria molt més poderós, no? Perquè al final estaríem parlant de que un grup de gent que és controlat, que és conegut, etc. Aquest és el model de negoci, per dir-ho així, que li veiem, perquè com tantes altres coses, primer fas la idea, se t'acudeix, la fas i després penses com rendibilitzar-ho. Ara les nostres despeses són molt poques. Tenim, a part de la feina del desenvolupador de fer l'aplicació, de moment a nivell de servidor tenim poques despeses. Si l'aplicació fa un pet i de com molta gent la fa servir, tindrem més despeses de servidor, però ens alegrarem de fer-hi front i de buscar una solució al fet que molta gent la faci servir. Al principi comentàvem aquesta cosa de que tot passa per col·laboratiu, de que la paraula potser no està ben usada. Un dels perills que poden tindre aplicacions com la vostra, o gent com la vostra que pensa
des d'un punt de vista més social i no tant de negoci, no? Un dels perills que poden tindre és veure's arrasats, diguem, per les empreses que agafen aquesta capa i la posen per damunt del seu negoci i intenten així ser guais i tal. Sí, arrasats en el sentit de que... De que tenen molta força comercial i que evidentment no podeu competir amb ells. Jo crec que a nivell discursiu, els que veiem el consum col·laboratiu com un fenomen més transformador hem perdut la batalla directament. Bueno, ara si t'hi fixes, la Unió Europea, quan parla de consum col·laboratiu, parla de lloguer, de pagar per un servei, no? Al final, jo vic de lloguer i el meu pis és propietari d'un particular, tot i que jo li pago amb una immobiliària. Tots els que vivim de lloguer fem consum col·laboratiu, segons com podria semblar-ho, no? Sí, jo crec que és el perill, però nosaltres també ens encarem amb un altre tipus de públic. És a dir, Wallapop al final és molt fàcil. Tu vens, jo compro, tu em dones el que vull, si estic content et dono els diners i aquí s'acaba tot, no ens hem de tornar a veure mai més, no ens hem de tornar a relacionar més. I nosaltres plantegem un tipus d'interacció entre les persones una mica més complex, en el sentit de que tu m'ho deixes, jo t'ho torno, hem de poder gestionar el fet de que jo potser t'ho torno espatllat o t'ho torno tard, no? I també, bueno, nosaltres ens diem consum col·laboratiu perquè creiem que ho som, però també ens desmarquem una mica de totes aquestes altres empreses. Primer, perquè nosaltres no pretenem lucrar-nos amb l'aplicació, amb que no ens costi diners ja en tenim prou, i després perquè la utilitat de l'aplicació no hi ha ni lucre ni per nosaltres qui té la plataforma, com sí que hi és amb totes les altres propostes comercials, que qui es lucre és qui té la plataforma, ni tampoc proposem una via de lucre a l'usuari. Al final, la guitarra tu me la deixes perquè som amics i perquè ens caiem bé. Jo no et pago res, ni potser et deuré un favor i te'l tornaré... Procura no desafinar-la. Exacte. I te'l tornaré amb una altra cosa, però no hi ha lucre. Per tant, la nostra proposta va per una altra via, tot i que sí que l'etiqueta ens agafa tots igual. Vosaltres, el Resell, sou una cosa estranya una mica, no? Sí. Una mica estranya. Eclèctica. Eclèctica en el sentit, a més, d'interessant. Cooperativa de consultors, com funciona tot això? Nosaltres som una cooperativa de treball associat, com tantes que n'hi ha, i ens dediquem a la consultoria. Llavors tenim 3 branques de treball principal que poden funcionar o de forma autònoma o de forma conjunta. Hi ha l'àrea social, de la qual jo me n'encarrego, hi ha una àrea de medi ambient i una àrea d'habitatge i eficiència energètica. Llavors nosaltres, cadascú pel seu compte, fa els projectes que li surten de consultoria. Jo treballo molt per l'administració pública en temes de polítiques socials. I després intentem plantejar projectes on cooperativitzem també el treball i treballem junts. I la nostra força és que podem aportar una mirada molt més transversal a projectes que abans potser eren molt estrictes, o d'habitatge, o de medi ambient, o de ciències socials. Nosaltres podem incorporar altres mirades i enriquir més els projectes. I a part això de Cune va sortir quasi com un joc, aquestes coses que passen, que comences i s'acaba fent gran. Sí, però clar, és un xoc, és a dir, en aquest context que estem parlant de llançar la idea de que pot haver una altra manera de gestionar les coses i que en paral·lel estan apareguent moltes makers, per exemple, la idea dels espais on la gent pugui treballar en comú, els coworkings. Vivim un moment d'una certa explosió de gent que està dient, bueno, abans el sistema es canviava amb una revolució, ara això s'ha complicat molt i ningú sabem massa bé què volem, però sí que sabem què no volem i anem a fer alternatives per arreglar això. En aquest encaix, internet, les xarxes juguen un paper determinant, perquè clar, ahir sí que pots arribar a molta gent. És a dir, l'exemple aquest que estaves posant de fer en un barri de Barcelona. Tu pots fer possible coses que la dinàmica social actual semblava que anava en contra, que feien molt impossibles. Sí, això és la gràcia també de les plataformes d'internet, que han significat una revolució, si es pot fer servir aquesta paraula en moltes coses, igual amb això. Potser la facilitat de tenir-ho a la butxaca amb l'aparell ens facilita
entrar més en contacte, no? També hem de veure si l'augment de la comunicació entre persones que genera internet qualitativament suposa una millora real de la nostra qualitat de vida, de les nostres condicions. Nosaltres amb aquesta prova pilot volem avaluar realment. Quan la fareu, aquesta prova? Comencem ara. És una prova que ens ha subvencionat l'Ajuntament amb una subvenció d'entitats. Van sortir la setmana passada les resolucions i ara ens ficarem a treballar i tindrem resultats a gener-febrer de l'any que ve. Sí, ara m'imagineu el que heu de fer és fer molta propaganda, que la gent es baixi l'app, parlar amb les associacions, és a dir, un poc fer apostolat. Sí, és així. I acompanyar molt, jo crec, que la gent se la baixi, potser ajudar, si cal, a entendre el funcionament, que de fet és intuïtiu, però és igual, sempre està bé que algú t'ajudi. Fer molt acompanyament, hem de fer molta feina de formigueta. En aquesta espècie de test, heu pensat quin pot ser el problema principal? Quin seria, diguem, la cosa que pot marcar la diferència entre que funciona o no funciona? Jo crec que n'hi ha dos. Un, que la gent no estigui per orgues, per dir-ho així, i una altra aplicació, i ara fer-la servir i deixar-me coses, que potser a molt petita escala ja funcionen. El fet d'aquest consum col·laboratiu de deixar-se coses, amb els amics tens el WhatsApp i ho demanes pel WhatsApp. O sigui, cal que la gent vegi realment què aporta de nou Cune. Tot el tema de gestió, de dates, de localització, de tenir el xat, de tenir tot l'historial de les coses que has deixat, a qui els has deixat, quan te les han tornat. O sigui, cal que la gent vegi positiu i molt útil tot aquest valor afegit que aporta l'aplicació davant d'un WhatsApp de dir «Ei, em deixeu una escala?» que això ja pot estar funcionant. I el risc és no convèncer o no saber mostrar tot el que aporta Cune davant d'un WhatsApp. De fet, les empreses d'apps últimament es queixen molt de que la gent ha baixat el nombre d'apps que es descarregaven, que abans se'n descarregàvem tot. A tots ens ha passat, jo abans m'ho descarregava tot i ho provava tot i ara vaig descarregar-me les coses que algú em recomana, que algú no sé què, però que no n'hi ha eixa fúria. Per tant, fer-se, diguem, el forat dins del mòbil sembla que és el més complicat de tot. Per això creiem que és important, o fem una campanya de comunicació per la qual no tenim recursos però l'hauríem de fer molt gran, com és el cas de Wallapop, que s'han gastat milions d'euros en publicitat i els ha donat els seus fruits, o fem una feina més de formigueta, d'anar convencent, d'anar... Clar, si tu ara te la baixes i la veus molt útil i tens un grup de pares de l'escola dels nens, doncs potser amb el boca a boca els hi podràs dir «Estiu, baixeu-vos això i fem un grup i ens deixem coses», no? O si no, implantar-se com a millora de gestió de coses que ja funcionen, com bancs del temps, per exemple. Els bancs del temps ja estan... Ja estan en marxa, però no tenen una màquina que ens ajudi a controlar, no? Tenen un mecanisme, hi ha un programari informàtic per ordinador, no hi ha aplicació mòbil, i és només per deixar-se temps. Llavors, nosaltres creiem que pels bancs del temps, Cune és un complement molt bo, primer perquè està al mòbil i segon perquè incorpora tota la visió de deixar-se objectes i amb l'aplicació, amb la millora que farem, de deixar-se o temps, o trajectes, o intercanviar. Però ja és anar a un lloc on aquestes dinàmiques ja funcionen. Tinc una curiositat que suposa que la resposta serà la que jo m'espero, però últimament ja n'hi ha molts que esteu fent apps i ja ni tan sols us plantegeu fer una versió web d'això. Sí. La web ja està morta, diguem així. No, o sigui, nosaltres volem fer una versió web. És un del... Creiem que facilitaria les coses, també. És veritat que cada vegada n'hi ha menys, o hi ha les web apps, però en el nostre cas concret ho veiem positiu, el fet de tenir una pàgina web. Al final, els que treballem davant d'un ordinador, passes moltes hores davant d'un ordinador, més que d'un mòbil. I a mi personalment, li trobo més facilitat moltes vegades amb una web que amb una app. Per tant, no és una decisió, diguem, pensada des de l'inici, sinó que quan tingueu temps... Sí, ho farem. Escolta, n'hi ha sempre una qüestió d'aquestes que a mi m'agrada preguntar, que és com s'us va ocórrer això? És a dir,
Com va passar? Vosaltres estàveu fent servir altres apps i vau dir això no ho fa ningú? Partíeu d'una filosofia que volíeu aplicar a l'app? De quina manera va néixer Kune? Kune, primer de Kune hi va haver l'Enmi, que és l'embrió, que vau aprendre. Sí, que és el que primer funcionava, i la història realment és, el desenvolupador és el meu cunyat, que és desenvolupador d'aplicacions. I viuen amb la meva germana en un bloc de pisos on hi ha molts pisos que són amics, que són gent jove i es coneixien d'abans o s'han conegut d'allà. I un dia ells, xerrant, van dir, hosti, estaria molt bé poder tenir al mòbil algo per demanar-nos coses a la comunitat de veïns. I aquí es va fer gran la pilota, llavors un dia m'ho van dir, i els vaig dir, això està molt bé, pot ser important, i a partir d'aquí ho vam anar tirant. L'Enmi ho vam fer amb hores mortes o hores lliures, i ara Kune ja ho vam anar a presentar a l'Ajuntament de Barcelona, els hi va semblar interessant, i Kune ja ho enfoquem més sèrio, si voleu dir. És interessant perquè naix d'una necessitat real, per tant. Sí. No és tant una idea tal, sinó una practicitat, no? Sí, i va sorgir una mica així jugant, i ell, com que era programador, va fer alguna cosa així molt simple, i al final ho hem anat elaborant. El que sí que és cert és que quan ens vam plantejar fer-ne un producte i fer una cosa perquè tothom ho fes servir, vam estar explorant què hi havia al mercat d'apps que fos similar. I el que vam veure és que hi havia aplicacions que feien el mateix amb molts recursos a darrere, que ara han tancat totes. Nosaltres també ens va fer pensar si era realment un model de... Si model de negoci és complicat. N'hi havia una que es deia Freebie, que veies en la web els vídeos, uns vídeos molt ben fets, un equip de 5 o 6 persones treballant, es notava que allà hi havia recursos, ara està tancada. Ja no funciona. La gent que van fer aquesta app es dediquen a fer una altra cosa. I les que feien consum col·laboratiu sense intercanvi econòmic ja no funcionen. La nostra és l'única que hi ha ara per ara. I per què et sembla que passa això? Jo crec que és molt difícil de monetaritzar, de treure'n un rendiment econòmic, vaja. Que per tant, si tu ho fas a partir d'una empresa amb voluntat de treure un rendiment econòmic, no es justifica, no acaba per no funcionar, per no justificar la part econòmica. Potser funciona la part d'intercanvi, però l'empresa que hi ha al darrere no té... Deu ser difícil fer un pla d'empresa, deu ser difícil anar a buscar inversió a fora. Si no hi ha els resultats que s'esperen, doncs al final et deuen retirar el finançament. I quan tu veus això, no t'espantes una miqueta, no dius ai, ai, ai? Bueno, és que nosaltres no pretenem fer-ne un negoci d'aquesta aplicació. Nosaltres, és el que et deia, si podem arribar al punt que la gent ho faci servir i no ens costi diners de la nostra butxaca, ja en tenim prou. Nosaltres no és ni una empresa producte, d'això que ara està de moda que fas una empresa per vendre-la, que tu tens una idea i desenvolupes un producte i l'únic que vols és que algú t'ho compri. No és això, ni tampoc és un negoci on pretenguem treure'n diners. Simplement és poder pagar les hores de feina, pagar el desenvolupador i pagar els servidors, i amb això ja estem contents. No n'hem parlat gaire, però a la web kuneapp.com i, evidentment, tant a la botiga de l'app de Store de Mac com al Google Play d'Android, simplement poseu Kune i us el podeu baixar, és així de senzill. Sempre acabem l'internauta, Andreu, preguntant una pregunta que no té resposta, però que ens serveix per especular, que és on t'imagines tot aquest món d'ací a 5 anys? El món de les aplicacions? No, el món d'aquest tipus d'aplicacions de consum col·laboratiu, d'aquesta ideologia, si es pot dir així, que intenta buscar una altra forma de fer les coses. Com creus que tot això avançarà? Jo el que veig és que ja comença a haver una separació, per dir-ho així, tant a nivell retòric com dintre del món del consum col·laboratiu, d'aquestes grans empreses i de la gent que busca una altra manera de fer, que pot ser per una manera de consumir i si no d'alternativa, el sistema consumista i capitalista. Jo això ja veig que comença a separar-se, per tant, d'aquí 5 anys jo espero
que aquests dos mons estiguin més separats, tinguin una etiqueta uns i una etiqueta als altres, estarà molt més regulat i jo veig que hi haurà tensions importants. En el cas d'Uber ja s'ha vist, un món que s'està acabant o que veu com ve una cosa nova que li fa competència, les respostes a vegades molt violentes també dels taxistes, i obligarà els taxistes, en el cas d'Uber, a repensar-se, a fer les coses diferents. Jo crec que en aquest sentit és positiu el fet que es pentegen aquesta gent cap a repensar el que ja hi havia abans. I no ho sé, o sigui, el que no pot ser o no pot continuar així és, a vegades hi ha lògiques de precarització laboral, és a dir, l'empresa guanya recursos perquè és propietari de la plataforma, però es despreocupa totalment de qui realment aporta valor al projecte. És a dir, BlaBlaCar sense cotxes i sense conductors no té sentit. Airbnb sense gent que tingui pisos tampoc té sentit. I ni BlaBlaCar ni Airbnb no tenen ni cotxes ni tenen pisos, només tenen la plataforma. Llavors jo crec que hi haurà d'haver major vincle o major relació o regulació entre una cosa i l'altra, perquè a vegades donen episodis de precarització laboral o hi ha gent que viu d'Uber sense cap mena de cobertura, sense cap... Bueno, no sé, jo crec que tot això ha d'anar regulant-se, perquè al final no parlem de consum col·laboratiu i estem parlant d'una nova forma d'autonomització de la força de treball molt més heavy i molt més desregularitzada del que tenim ara. Molt bé. Andreu Camprubí, de la cooperativa de consultors El Rissell, creadora d'aquesta app Cune, que bàsicament esperant, t'ho volia dir? Junts. Cune, que ara heu llançat, que ara fareu aquesta prova pilot en un barri de Barcelona i que esperem que funciona molt bé. Moltes gràcies per la feina que feu i gràcies per haver compartit aquesta estona amb nosaltres a VilaWeb. De res, gràcies per convidar-nos.